quan Lluís XIV, el famós rei sol, va consagrar el lema «L'État, c'est moi». No devia imaginar la quantitat d'adeptes o de seguidors que tindria al llarg de la història. Un d'ells el tenim a prop de casa i ens afecta a les nostres vides. Certament, si hi ha algun èmul de Lluís Sol en aquests temps moderns, és Pedro Sánchez, que ha aconseguit fusionar totes les institucions, l'Estat i tot al voltant de la seva persona. Tot allò que li afecta, si té un problema judicial, si té una crítica política, si té una baralla, ho converteix en una qüestió d'Estat. I no té cap mena d'escrúpols en utilitzar l'Estat per les seves dèries o voluntats o interessos polítics. Ho hem viscut al llarg d'aquest temps. Primer, és un home que no ha tingut cap problema en aixecar-nos la camisa als catalans sempre que ha volgut. Va ser absolutament fonamental, per exemple, en la decisió d'aplicar el 155 i després se n'ha desapallegat i ha fet veure que era una cosa del PP. No ha complert res del que ha promès al llarg d'aquests anys als catalans, però tampoc en els seus. No té cap problema en dir-li el nom del porc a Pablo Iglesias i el dia següent, per una qüestió de poder, abraçar-s'hi. En dir que perseguirà fins al final el president Puigdemont i després no té problemes en trobar un acord si finalment vol ser president. Les promeses o les conviccions de Pedro Sánchez es venen en el mercat del tot a 100. Però, malgrat això, hi ha una diferència entre els polítics que menteixen, els diletants, els que venen una pel·lícula i després en fan una altra, i aquells que definitivament creuen que ells són l'Estat, que ells són tot. Són la ciutadania, les institucions, en fi, tot. En aquest sentit, el procés que ha seguit Pedro Sánchez comença a ser absolutament delirant. La polèmica que hi ha hagut a l'Argentina amb el Javier Milei, el president d'Argentina, és absolutament aberrant i surrealista. Es tracta de dos polítics. Milei té un verb absolutament gruixut i maleducat, sense cap mena de dubte. Però prèviament va ser insultat per un ministre de Sánchez. O sigui, un ministre de Sánchez que és allò que en castellà se'n diu un bocachancla, que té estil Twitter i permanentment insulta gent diversa, li va arribar a dir que prenia substàncies al president d'Argentina perquè passava per aquí, però prèviament Sánchez va estar fent campanya contra Milei i li va dir tot el nom del porc. I després, quan Milei ve aquí i respon a la manera Milei, la previsible, aleshores és un problema d'Estat. Perdoni, vostè era Estat quan insultava en aquest senyor perquè no li agradava gens o feia campanya en contra? Vostè era Estat, el senyor Puente ho feia en nom de los españoles, de la monarquia i del sumsum cor d'espanyol? O senzillament vostè estava fent política de la seva banda ideològica? I aleshores quan Milei retorna, ho converteix en una qüestió d'Estat, implicant, fins i tot fent trucar als empresaris i posant-los de genolls, vinga, tots de genolls a demanar perdó, perquè m'ha insultat. Prèviament ja va apuntar un número considerable a les eleccions catalanes per forçar les eleccions, convertint un problema de la seva dona en una qüestió d'Estat. I després, 5 dies controlant el pols de la ciutadania, utilitzant la monarquia, utilitzant el CIS, utilitzant Televisió Espanyola, només per poder forçar una campanya electoral, que segurament li va sortir bé. I ara que té eleccions a les europees, ho torna a fer. I ara ho fa utilitzant el Milei, que s'hi posa bé de seguida. Però Milei ha fet una cosa diferent a Sánchez. Milei ha mantingut el pols dialèctic, amb paraules gruixudes, però mai ho ha convertit en una qüestió d'Estat a l'Argentina. Ni ha retirat l'ambaixador, ni ha amenaçat en tancar relacions, ni ha dit l'État c'est moi. Sánchez sí. Sánchez ha volgut forçar a tothom en la seva dèria i en la seva història. Escolti, vostè què s'ha cregut? Vostès són dos polítics barallant-se. Aprengui de Macron quan Bolsonaro va insultar la seva dona i va dir quina llàstima, espero que els brasilenys, que són gent fantàstica, aviat canviïn de president. Elegància. Ni va moure ambaixadors, ni ho va convertir en una qüestió d'Estat, ni la República va tremolar, però Espanya, Espanya és ell, Espanya és Sánchez. I a més li va bé perquè les europees, que el que vol fotre òbviament és el PP, utilitza Milei, la bèstia negra i Vox. I aleshores el que fa és, utilitzant els extrems, ell intenta situar-se bé. També devorant a sumar.
És tota estratègia política. El problema és que utilitza les institucions d'una manera absolutament delirant. Realment estem parlant d'un nepotisme, d'una megalomania preocupant. Ara ens han sortit amb el tema de Palestina. Torna a ser una utilització política. Se li han refot. És a dir, més enllà d'apuntar-se a la kefia perquè això és popular i vinga, anem amb la Maria tots amb el pensament únic, ni és veritat que estigui que això ajudi a la pau, ans al contrari. Si no hi ha un acord, si no hi ha una treva, si hi ha una taula de diàleg que s'ha intentat durant 75 anys, això no ajuda a la pau, això només enforteix el terrorisme, enforteix les organitzacions que monopolitzen la causa palestina i la segresten per a la violència. Qui ha felicitat avui a Pedro Sánchez? El primer, el líder de Hamas, el senyor que va ordenar el segrest de centenars de persones i la mort de milers de persones. Aquest senyor. Per tant, felicitats, Sánchez. Però és que ni tan sols és convicció. També aquí hi ha una utilització política per intentar senzillament anar sumant i sumant i sumant per mantenir-se en el poder. I ara també diu, en nom dels espanyols, perdoni, no sé, vostè ha fet un referèndum sobre aquesta qüestió? O també aquí imposem el pensament únic? És tot plegat? Mentrestant ens va estafant, el català a Europa ja ha desaparegut. Mentrestant continua aixecant-nos la camisa als catalans i a molta altra gent. I tot ho fa pel poder. Certament és Pedro Sánchez el hereu més prominent del rei sol. L'État, c'est moi. El Estado, España, soy yo.